No us heu preguntat mai què passa de nit quan tothom està dormint? Bé, tothom no dorm. Allà dalt hi ha la lluna tafanera que està ben desperta i ho veu tot. Sap què passa a tot arreu. No es perd ni un sol detall. Sap qui ronca i qui no. Qui es desvetlla per picar alguna coseta de la nevera. Qui fa veure que dorm i realment està jugant. Una nit d'aquestes, les coses no van anar com sempre. Ja s'havia fet fosc, eren les 9 del vespre i la lluna no apareixia per enlloc. Va ser el cocodril qui va donar la senyal d'alarma a tots els seus companys. Noies, veniu! Us heu adonat que la lluna encara no ha aparegut? A on és? S'ha dormit? Que estrany! Ai, sí que hi és! Està allà dalt, dormint com una marmota! Però, com pot ser això? Lluna! Lluna! Uix, no arribo aquí dalt. Em sembla que haurem de pujar a despertar-la. M'ajudeu? Amb l'ajuda dels meus amics cocodrils no n'hem fet prou. Hauré de buscar una altra solució. Ja ho sé, provarem la girafa. Té un coll tan llarg que segur que entre tots dos hi arribem.
i la lluna encara no ha aparegut. Em sembla que s'ha quedat adormida i no es desperta. Se t'acut alguna idea? Sí, ara mateix t'ajudo. Lluna, lluna. Uix, no arribo aquí dalt. Em sembla que haurem de pujar a despertar-la. M'ajudeu, girafes? Vaja, amb l'ajuda de les girafes no n'hem fet prou. Haurem de buscar una altra solució. I si vas a demanar que t'ajudi algú altre? Mira, el mico es passa el dia saltant. Potser si s'enfila entre branca i branca ja acaba arribant. Uau, quina bona idea! Ara mateix hi vaig. Vols venir amb mi? Necessitem la teva ajuda. És molt tard i la lluna encara no ha aparegut. Ens sembla que s'ha quedat adormida i no es desperta. Se t'acut alguna idea? Prova això. Lluna, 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 lluna. A veure... Ai, amunt... Uf, ja quasi... No hi arribo. Ja sé! T'ajudarem a saltar amb tota la resta de micos. Ja veuràs com hi arribaràs.
Vaja, amb l'ajuda dels micos no n'hem fet prou. Haurem de buscar una altra solució. I si m'has de demanar que t'ajudi algú altre? Mira, el lleó rugeix molt fort. Potser la pot despertar. Uau, quina bona idea! Ara mateix hi vaig. Voleu venir amb mi? Per què no proveu de rugir ben fort tots a la vegada? Mireu, es fa així. Lluna! Lluna! A veure, ho provem. 1, 2 i 3. Lluna! Em sembla que hauré d'anar a buscar els altres lleons. Un moment, ara venim.
Creieu que ho aconseguirem? S'està fent molt tard i no hem aconseguit ni tocar-la. Què fem? Pot saber què feu tots aquí a altes hores de la nit? Amb tanta cridòria m'heu desvetllat. Però com pots dormir tan tranquil·lament mentre nosaltres intentem despertar la lluna? Com? Despertar la lluna? Ostres, és veritat, està ben fregida. No fa gràcia. Ens ajudes o què? Oh, i tant, oh, i tant. Faig el que calgui si així aconsegueixo que em deixeu dormir tranquil. Lluna... Lluna... Espereu! Faig venir la resta d'elefants a veure si plegats l'aconseguim despertar.
estic veient, tots tenim molt bones idees, però sols no ho podem aconseguir. Us sembla si provem d'unir-nos i fem una escala super llarga entre tots? Uau, tens raó! I com ho fem? A veure, us sembla si sota de tot hi col·loquem l'elefant? És molt gros i fort, que crec que podrà aguantar el pes de tots. Després s'hi pot posar la girafa. Amb aquest coll guanyarem alçada molt ràpidament. Molt bé, nois. Ara. Us sembla si s'hi posa el lleó? Això sí, vigila amb les teves urpes, que les tens molt afilades. No volem que la girafa prengui mal. I ara, què fem? Tu a jo. Posa-t'hi. Tanca bé la boca, que pujaré sobre el teu morro. I pobre de tu que em facis una queixalada. Para! Tanca la boca ara mateix. Així, molt bé. I ara sí que heu d'aguantar uns segons més. Ja vaig. M'estic enfilant. Aguanteu un moment, ja quasi estic. Què passa? Si l'alarma encara no ha sonat? Que em desperta a plena llum del dia. Mare meva! Vaig molt tard! Però si ja és fosc i són les 12 de la nit, vinga a treballar tothom. Sol, engega motors i escalfa l'univers. Estrelles, màxim potència. I a brillar més que mai. Planeta, som-hi. A fer voltes al sol. Ura, tu en pots fer una menys? Sé que la teva pista és molt més llarga que la dels altres. Meteorit, ziga-zaga. Aneu en compte o us els treballareu. Estic flipant. Què li passa a aquesta? Doncs deu portar 3 o 4 cafès. Està molt esbarada. No sé pas de què parla. A mi no em mireu, que ja tinc prou feina controlant la sabana, no penso pas pujar a posar ordre allà dalt. M'està posant dels nervis. L'hauré de convidar a venir a fer ioga amb mi, a veure si s'hi relaxa una mica, perquè... Es pot saber que esteu xiu-xiuejant allà baix, colla de xafarders? Ja que a dalt tinc molta feina. Sí? I de què treballes? Quin és el teu ofici? I tant, que no acabeu de veure quina s'ha liat per unes horetes de retard? Us agradaria venir a fer un tour turístic per l'univers? No sé si heu estat alguna vegada. De veritat? I així entendrem tot això que acabes d'escridassar com una boja? Sí. Vinga, ara venim! Òndia, que gran és això! Has de vigilar tot això tu sola? Sí. Vinga, va, no perdem més temps xerrant i pugeu al tren intergalàctic, que hem de començar la ruta espacial. La comandant Lluna, en nom de la companyia Moonfly Airways Station, us dona la benvinguda a bord del tren intergalàctic amb destí indefinit. La durada aproximada serà de... No ho sabem ben bé perquè és la primera vegada que oferim aquest tour a partir del moment de l'enlairament. Si us plau, facin-nos els cinturons de seguretat, posin el respatller del seu seient en vertical, facin 2 copets amb el genoll al respatller del passatger de davant
i posin els telèfons mòbils en mode hasta la. Esperem que gaudeixin del viatge. Moltes gràcies. Estimats passatgers, us informem que la propera parada és Orà. Ep, no badeu, que és la nostra parada. Vinga, hem de baixar aquí. Benvinguts a Orà, un planeta espacial bonic i curiós, on tots els seus habitants éssers únics congelats. Un planeta gegant fet de gel, roca i gas, blavós i ventós, i fa fred on hi congelo a 200 graus sota zero. Sou un poble misteriós, un solitari gèlid i fosc, 27 llunes orbitants se'n trobarà al nostre voltant. Planeta únic, fascinant, el teu entorn és impressionant. Els 3 anells en van rodejar, interpretant un brillant màgic ball. Està tot glaçat i fa molt fred, molt fred. D'ell sortireu volant si us badeu, però estem acostumats a tot això, així que benvinguts al nostre món. Aquí estem nosaltres, els bessons, benvinguts a Orà, un planeta inclinat que gira al revés que la resta de planetes. Es diverteix fent la croqueta. Sou un poble misteriós, un solitari gèlid i fosc, 27 llunes orbitants se'n trobarà al nostre voltant. Ens agrada portar la cultura a tot el món amb voltes inverses, el nostre entorn una dansa de colors. Ja està tot glaçat i fa molt fred, molt fred. D'ell sortireu volant si us badeu, però estem acostumats a tot això, així que benvinguts al nostre món. Aquí estem nosaltres, els bessons, Un planeta allunyat a una distància impressionant, d'allà on veniu amb el tren intergalàctic. Us esperem, això és fantàstic. Ens agrada portar la punteria a tot el món amb voltes inverses, el nostre entorn una dansa De colors, està tot glaçat i fa molt fred, molt fred. D'ell sortireu volant si us badeu, però estem acostumats a tot això, així que benvinguts al nostre
estranya que es moguin així. Va, calla, no siguis pallasso. Va, espavileu, tots al tren. Lluna, a on anem ara? Doncs, si us sembla, podem anar cap a Mart. És un planeta molt interessant. Si tenim sort, podem reservar un safari extraterrestre. Agafeu-vos fort, estem travessant un cinturó d'asteroides.
els informem que hem procedit a realitzar una parada d'emergència. Estem localitzats a Saturn. Un cop hàgim aconseguit arreglar l'avaria, tornarem a engegar motors. Disculpin les molèsties ocasionades. Uf, quin mareig que porto! Algú té una bossa? Algú té una bossa? Respira tranquil. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Voleu dir que hi ha vida aquí? Està molt fosc. A veure si tindrem un altre ensurt. Un altre? Sí, home, jo ja en tinc prou. Jo no us voldria espantar, animals valents de la sabana, però... Mireu, no sé pas què s'acosta per allà. M'acaben d'enviar un WhatsApp. Ja podem tornar a pujar al tren intergalàctic? Ai, que bé! Quin patiment, per favor! Pensava que ens quedaríem en aquest planeta d'il·luminats. Ai, doncs, a mi m'han caigut bé aquests habitants. M'han encantat els guarniments que duien al coll. Últim avís! Tanquem portes! A la taula d'en Bernat, qui no hi és comptat, ha, ha, ha.
10 a 9. Som-hi, pugem! Ràpid! Anem a buscar les entrades al safari extraterrestre, a veure si en queden. Ui, quina tensió! Això acabarà com el rosari de l'Aurora. A mi no m'ha quedat clar qui ha guanyat, perquè aquests feien així, els altres feien així, i després...
Pareu atenció, les estrelles fugaces han sortit a ballar. Quina sort que estem tenint! Això passa una vegada cada 80 milions d'anys. Amaguem-nos, amaguem-nos, deixem-les fer.
és aquesta dansa? Espectacular! I una cosa, Lluna, tot això que ens estàs ensenyant ara, ho has de controlar cada nit? Sí, noi, sí. Aquesta és la meva feina, vetllar per l'equilibri de l'univers. És una feina molt sacrificada, però molt agraïda. L'univers està ple d'harmonia i bellesa. Estimats passatgers, procedim a fer l'última part del tour turístic, final de trajecte a Mercuri. Quan falta? Falta gaire? Començo a estar molt cansada. Tinc son. Sí que aguantes pocs. Que s'anunciï la festa. On anem, on anem? La girafa té raó. Ja comença a clarejar. I vosaltres encara esteu dempeus. Potser seria hora que anéssiu a dormir una mica abans que surti el sol. Ens portes a casa, però jo només sé dormir al meu coixinet daurat. Va, pugeu al tren. Ara ja sabeu on sóc i què faig cada nit. Si em voleu venir a donar un cop de mà algun altre vespre, m'aviseu.